Què és literatura? Literatura no és tan sols un conjunt de lletres que formen paràgraf i que a la seva vegada formen un text. La literatura no és tan sols una obra narrativa com pot ser una novel·la o un poema com pot ser d'Andreu Galán. La literatura va més enllà. El seu significat el trobem viatjant amb ella, llegint-la, coneixent els personatges, empatitzant amb ells. Eixos que ens fan viure la història que sempre hem somiat. Es pot fer literatura de qualsevol cosa, de la nit, de l'aurora, del mar, dels ocells que està xiulant. Podem fer literatura fins i tot d'aquest bolígraf. El bolígraf, que ha escrit 1000 paraules d'amor, confident dels pensaments i transcriptor del nostre cor. Què és literatura? Doncs, per què no llegir-la? I ho saben.